Ja de jugar m'agradava, el que passa és que com era molt dolent no vaig tenir el nivell suficient com per tenir fitxa, però ja de seguida, un cop me vaig llicenciar, vaig entrar a l'estaf tècnic de l'Edu Torres. Llavors ja sí que vaig veure que allò m'agradava molt, que era el meu i que intentaria que fos el meu durant el màxim temps possible. De ben petits, els tres ens van obligar a anar, i quan dic obligat és obligat, a aprendre a nedar al Club Natació Lleida. Els matins anàvem a entrenar a les 6:20 del matí abans d'anar a classes. Dirigint i amb el bàsquet intento ser... Bueno, crec que no protesto massa als àrbits, no soc massa d'espavientos. Com t'he dit abans, intento estar equilibrat, però el tenis pot amb mi i treu el pitjor que tinc a dintre, però ja em va bé treure-ho, no? Jo sempre dic que jo sóc un mestre del fracàs, no? Perquè ho he provat tot, no? He anat a classes d'escacs, però bueno, no hi havia manera. He anat al conservatori a aprendre música, guitarra, piano, el que significa guanyar, el que significa perdre, que no sempre perdre és una derrota, no? Que no sempre guanyar és una victòria, totes aquestes coses que jo crec que són molt saludables i que no només l'esport ho pots agafar, però que amb l'esport segur que ho agafes, no? Intentaré que el meu fill ho aprofiti això. A mi segurament el club no m'ha fitxat per inculcar valors, sinó que m'ha fitxat per intentar que l'equip guanyi, no? Algun partit. Però jo com a entrenador sempre he pensat que no tot és guanyar o perdre.